Estàs avorrit, ja no saps com és fer que teva, pues has vengut el joc ideal, on jo, en Biel, farem una manita molt divertida. Carreres de cucs, començam! Els materials que em faran falta són un rotulador o poder ser negre, unes tisores, folis o poder ser de colors i canyetes. Primer de tot, hem de passar el foli en horitzontal i l'heu de doblegar en 5 tires. O el podeu fer com jo, o un, o amb una regla. Fins tenir-la d'aquesta manera hi ha autoenginges per passar el següent pas. Després, amb unes tisores, hem de tear una de les tires del foli que abans hem doblegat. No importa si no queda del tot perfecte, ja que després ho rectificarem. La part que ens obri l'hem d'apartar i ja tindríem la tira llesta. A continuació, amb aquest fol el que hem de fer és doblegar-lo per la meitat i marcar-ho molt bé. Ara ho hem de desdoblegar. I ara hem de doblegar una meitat del fol i l'hem de marcar molt bé. I tornem a fer-ho a la mateixa meitat. I després fem el mateix amb l'altra part. Ara hem de doblegar les dues meitats i marcar-ho molt bé i ja tindríem aquest pas llest. A partir d'aquí, amb unes tisores hem de tear els costats en forma de redona del que ja tenim. Ara ho apartam tot i hem de desdoblegar això. Quan ho tindrem desdoblegat, tindrem el cuc fet, però encara ens quedarà un últim pas. Claro, l'últim pas és dibuixar-li una careta al cuc. Com ha de ser un cuc si no té cara? Bé, el dibuixam amb el rotulador negre i ens quedarà el cuc fet. Poseu atenció perquè aquest ja és l'últim pas. Primer de tot, apartam el cuc i traiem una canyeta, la qual hem de tear al gust. En el cas de que aquesta canyeta sigui de les que es dobleguen, només s'ha de tear la part que es doblega. I ara sí que sí, podríem començar a jugar. Aquestes carreres són molt divertides, una bona manera de combatir l'avorriment. I el poder jugar amb qui sigui és molt divertit i no necessiteu molt de materials. A més de que és divertit, sempre traureu una bona rialla.